En els contraforts de la Serra d'Espadall, en un relleu quebrat, es troba la població de Suera. Avui coneixem la història d'aquest municipi, els seus carrers estrets i també la identitat pròpia del seu veïnat. En un principi existia Suera Alta, quan els moros i el castell. El que passa és que després van baixar i van formar el poble de Suera Baixa. Van conviure durant uns anys les dues poblacions. En el temps la població de Suera Alta va anar perdent habitants, es va traslladar tot a Baix i va quedar com a municipi Suera. El que passa és que alguns diem Sueres, ajuntant les dues Sueres. El poble està format dins de la Serra d'Espadall. El que és el nucli està dins. Així on estem és preparc. O sigui que és una zona també d'interès natural. L'avantatge que tenim així en aquest poble és que és ric en aigües. Aigües ne tenim, per exemple, tenim la font de Castro, el manantial de la Bocamina, que és el que alimenta el poble, i la font del riu, que són aquests manantials que donen o rec o aigua pel poble. Molta gent li coneix com el poeta de Suera. Alguien me dijo poeta, se equivocó, no lo soy. Me gusta el buen humor y me gusta respetar, y quisiera con mis coplas todo el espacio sembrar, para trigales al campo, para aroma y hierba buena, y para mujeres bonitas de 20 abriles, rubia o morena. Que se sap molts poemes, no? Més de 100 tinc fets. Quan va començar aquesta afició? Fadrí, ja de fadrí, a les xiques, a les nòvies, es feia també alguna copla. Amb molta muntanya, hi ha moltes costes. Totalment muntanyós. Quasi tots els carrers estan acoblats a lo que era l'antiga muntanya i s'han anat adequant al sistema de la muntanya. Una particularitat que també se pot veure és la campana. La campana en si no és res més que una bomba d'aviació que la van tirar durant la Guerra Civil, la qual no va explotar. Van hi haver qui la va treure tot lo que era en si la bomba, la càrrega de bomba, i la va penjar en una olivera en principi, i la feia servir de campana. I és molt típica perquè tots els vianants, tots els ciclistes, tots els que passen, aprofitem per tocar la campana. Hi ha un club de muntanya que organitza tots els anys una carrera, i per això li diem la volta a la campana. Cada uno la tierra donde nací por madre la conocí, yo estoy muy satisfecho de ser de Sueras.